I ara passem la paraula a la senyora Anna Mulà. Bon dia, senyor president, membres de la Comissió d'Agricultura, senyors diputats del Parlament i persones convidades. La presentació i debat d'aquesta proposició de llei es fa seguint una llarga trajectòria legislativa d'aquest Parlament, en la direcció sempre d'anar incrementant la protecció dels animals. Només en matèria d'espectacles, inicialment la Llei de Protecció dels Animals de l'any 1988 va prohibir les baralles de gossos i gais i el tir al colom, i en els últims anys s'ha afegit les matances públiques d'animals al 2003, les atraccions firals giratòries amb animals vius lligats i altres assimilables al 2006 i les curses de braus i altres espectacles taurins sense sang al 2010. En aquest recorregut, Catalunya destaca també per ser l'única comunitat autònoma que ha reformat la condició jurídica dels animals en el seu Codi Civil a través de la Llei 5/2006, per deixar de ser considerat coses i reconeix que estan sota la protecció especial de les lleis després que se'ls reconegui la capacitat de sentir, igualant-se, per tant, al model normatiu d'Àustria, Alemanya o Suïssa i també França, que ha reformat el seu Codi Civil en aquest sentit el passat mes d'abril. A nivell mundial, la consciència social sobre la protecció dels animals va en augment. El desenvolupament legislatiu i les mesures públiques preses que introdueixen millores pels animals és progressiu i ferm. En concret, en els últims anys, la preocupació social per l'ús d'animals en els circs és primordial i s'ha anat avançant en prohibicions totals o parcials. A Catalunya, a nivell legislatiu, podem afirmar que els circs amb animals ja van ser prohibits per la legislació catalana mitjançant la Llei de Protecció dels Animals a l'any 1988, ja que aquest cos legislatiu prohibeix expressament en l'article 6 l'ús d'animals en espectacles si els poden ocasionar sofriment, burles o si poden ser objecte de tractaments antinaturals, com de facto, segons ens han explicat avui, succeeix en els circs. Però els actuals coneixements científics sobre l'existència de patiment i el comportament desnaturalitzat de les actuacions dels animals en el circ, el rebuig social resultant de l'augment d'una major consciència i sensibilitat en aquesta matèria i la tendència trajectòria legal que ha viscut Catalunya durant tots aquests anys, podríem dir que motiven la inclusió expressa d'aquesta prohibició. Una qüestió que va suscitar l'atenció d'aquest tema a Europa va ser el recurs presentat pel circ alemà Circo Crown i altres accions legals també per part de l'Associació Europea de Circs contra la prohibició del govern austríac de l'ús d'animals salvatges en circs, que va donar lloc al posicionament definitiu de la Unió Europea sobre si són legals o no aquest tipus de prohibicions per part dels estats membres. La Comissió Europea va afirmar, en una resposta a una pregunta parlamentària feta per l'eurodiputat Richard Howitt el 27 de maig del 2011, que la prohibició constitueix una restricció a la lliure prestació de serveis, però que aquestes restriccions només poden estar justificades per raons imperioses d'interès públic, com poden ser el benestar i la protecció dels animals. No ens estranya gens aquesta resposta després que l'article 13 del tractat reconegui que els animals són éssers que senten i no coses, com també va reconèixer aquest Parlament. La regulació que seria aplicable a Catalunya referent als animals captius en el circ, provenent de la legislació de la Unió Europea, legislació estatal i catalana, no inclouen expressament aspectes sobre protecció d'aquests animals. Però els animals del circ sí que compten amb una regulació des del punt de vista autoritzatori, de registre de nuclis filològics, identificació dels animals, aspectes de seguretat, certes condicions de transport, només molt poquetes de condicions de transport, requisits sanitaris pel seu desplaçament i control del seu comerç si es tracta d'espècies amenaçades. Seria un gran error tècnic legislatiu ara regular el suposat benestar dels animals en els circs. Raons que motiven aquesta consideració. En primer lloc, una regulació podria anar en contra de la Llei de Protecció dels Animals, segons les previsions que ara indicaré, molt clara respecte al tracte que cal donar als animals. En primer lloc, la llei considera els animals com a éssers vius dotats de sensibilitat física i psíquica, de moviment voluntari, als quals s'han de rebre el tracte que atenent bàsicament les seves necessitats etològiques en procuri el seu benestar. Doncs bé, hem pogut comprovar que en els circs no s'atenen aquestes necessitats etològiques ni biològiques, no es respecten les seves necessitats socials i de comportament i no tenen llibertat per expressar el seu comportament natural i la seva naturalesa pròpia. En l'articulat de la llei també es prohibeixen diverses accions vers els animals, com provocar-los sofriments, estats d'ansietat o por, mantenir-los en instal·lacions indegudes, limitar-los el moviment que els és necessari, sotmetre'ls a treballs inadequats
o mantenir-los en locals en condicions de qualitat ambiental, soroll, etc., que es puguin afectar físicament i psicològicament. Totes aquestes circumstàncies es donen en un circ, per la qual cosa també estaríem davant d'un supòsit de prohibició i de no regulació. En segon lloc, tenim exemples de prohibicions d'altres països que van passar per una regulació prèvia, com per exemple Bèlgica, que finalment ho va prohibir el 2013, i d'altres països que estan considerant, debatent o tramitant iniciatives legals encaminades a una prohibició i que ja comptaven amb una regulació, com per exemple Alemanya o Anglaterra. Per tant, la tendència no és regular, sinó prohibir. En tercer lloc, la societat, a través dels respectius representants locals, han optat directament per prohibir en els seus municipis en lloc de regular. El debat al territori no s'ha centrat en regular, sinó en prohibir. Una gran part de la població catalana, i en concret un 65%, ja viu en una localitat on aquestes activitats no estan permeses. I ara regular, d'alguna manera, seria trair la voluntat d'aquesta àmplia majoria. Ara bé, cal fer una precisió sobre l'abast de la prohibició perquè el text de la proposició de llei inclou a tots els animals i si bé les mocions municipals s'han dirigit majoritàriament a incloure només animals salvatges a la prohibició per inèrcia, imitació, manca sobretot de debat profund en el que com el que aquest Parlament ens permet fer sobre qüestions tan primordials que afecten a animals domèstics que avui ens han explicat els experts en etologia i comportament. La llei catalana, no hem d'oblidar, l'actual, exigeix com a finalitat i deure de les administracions assolir el màxim nivell de protecció dels animals. Tot això motiva que ara es faci un pas més enllà i que s'incloguin tots els animals, en consonància també amb la trajectòria que hem vist a Catalunya i després del que els hem escoltat, perquè si la natura no va excloure els animals domèstics del patiment, no veig per què els humans els hem d'excloure de la protecció legal. Hem de fer una menció expressa a la llei estatal 32/2007, de 7 de novembre, per a la cura dels animals en la seva explotació, transport, experimentació i sacrifici, aplicable també a Catalunya, que considera els circs amb animals, segons la definició de l'article 3, com explotacions, juntament, d'acord amb la mateixa definició, amb els escorxadors, els establiments destinats a la utilització d'animals per experimentació i a les instal·lacions en les quals es crien animals de producció per a qualsevol fi comercial o lucratiu. Per tant, els circs amb animals legalment són considerats explotacions. Quines conseqüències té aquesta consideració? Doncs, seguint la indicació de la llei, l'article 4 diu a totes les explotacions les administracions han de garantir, han d'adoptar les mesures per assegurar que els animals no pateixin dolors, sofriments o danys inútils, sent aquest un dels principis que regeixen les normatives de benestar animal. Per tant, en totes aquestes activitats, la seva protecció s'encamina a evitar patiments innecessaris, perquè actualment causar un cert grau de patiment a un animal és necessari des del punt de vista legal, absolutament reprotxable èticament, si existeix una raó de pes major que la d'evitar tot tipus de patiment a aquell animal que ho justifiqui. I per això es fan regulacions, com per exemple la producció d'aliments o un fàrmac, i que en el nostre cas es traduiria en cobrir una finalitat lúdica, estètica, de diversió o d'entreteniment. Per adoptar les mesures per assegurar que els animals no pateixin inútilment, s'han de tindre en compte les necessitats fisiològiques i etològiques d'acord amb l'experiència adquirida i els coneixements científics i també la normativa comunitària o la que sigui d'aplicació. És a dir, veiem com, en definitiva, el termòmetre per mesurar si cal una regulació o una prohibició són els coneixements científics sobre les necessitats dels animals, l'experiència adquirida, la normativa d'aplicació. La conclusió a la qual hem d'arribar és que la presència d'animals en circs ha de desaparèixer una vegada. Es coneixen les necessitats dels animals que estan en el circ, que en cap cas comporta viure en permanent captivitat. Es disposen de coneixements de caràcter científic sobre el grau de patiment d'aquests animals, que no poden expressar el seu comportament natural. 3. Aplicant el dret comunitari, que ja hem vist que reconeix la seva naturalesa d'éssers que senten. I 4. I el dret català, que prohibeix els espectacles on els animals rebin tractaments antinaturals i altres accions que suposin patiment o maltractament als animals i que avui en dia existeix un ampli consens social per avalar una no regulació de les condicions de benestar animal i optar per una prohibició, ja que el patiment infligit als animals per finalitats lúdiques ja no és acceptable per la societat.
Sí que consten denúncies interposades davant les diferents administracions de la Generalitat i municipals per vulneració de la Llei de Protecció dels Animals per part de circs instal·lats a Catalunya. Els hi he facilitat a tots els grups parlamentaris dos exemples molt clars, una denúncia al Circ Catalunya al Maresme l'octubre del 2011, on es poden veure els animals en signes de patiment i maltractament en recintes i instal·lacions molt inadequades. L'Ajuntament de Premià, arrel de la denúncia, de prendre mesures perquè no tornés a succeir, també tenen aquesta còpia, i després una altra denúncia al Circ Italiano, on es poden veure fins i tot gossos dàlmata amb ferides als ulls, al cap i al cos amuntegats en gàbies. En els darrers anys també s'han instat diversos expedients de denúncies que han donat lloc a decomissos d'animals de circs instal·lats a Catalunya, ja sigui per no disposar de la documentació corresponent d'acord amb la Convenció Internacional d'Espècies Amenaçades, que és la CITES, ja sigui per trobar animals en els circs en condicions de greu confinament, desnutrició i inanició, ja sigui per trobar animals abandonats durant anys encarromats que han tingut que ser rescatats, i vull destacar també aquell episodi d'abandonament d'un cadàver d'elefant al municipi de Tortosa. A les conferències de les parts del Conveni Internacional CITES, que és l'òrgan decisori integrat pels 180 països que en formen part i que es reuneix un cop cada 3 anys a una ciutat diferent del món, jo vaig assistir a aquesta conferència de les parts celebrada a Bangkok el 2013, doncs la Secretaria de CITES presenta un informe que examina les infraccions relacionades amb l'aplicació de la Convenció. En aquests informes, la Secretaria va observar que la quantitat d'infraccions a la Convenció que cometen els circs ha assolit proporcions alarmants. En els informes posteriors també assenyala la Secretaria que se segueix comerciant il·legalment sense documents de CITES o en documents no vàlids. Això sembla que és una constant i un problema que no s'ha solucionat des d'aleshores, ja que en nombroses ocasions també el SEPRONA es queixa de la dificultat o impossibilitat en comprovar la documentació dels animals nascuts en circs fins i tot, qüestió que va emfatitzar la veterinària del Consell de Veterinaris de Catalunya que va comparèixer en el Parlament titiant la situació fins i tot de problemàtica i escabrosa. En relació a les previsions legals sobre el destí dels animals abandonats o en situació irregular, només existeix normativa en relació als circs decomissats de les espècies amenaçades CITES, que són nombroses en els circs. Es tracta del Reial Decret 1333/2006, segons el qual, sempre que es decomissi un animal, cal portar-lo o a un centre de rescat o a un establiment habilitat per la seva custòdia, com pot ser un zoològic. I en cas que no es pugui reubicar l'animal o no es pugui reintroduir en el seu medi natural, com realment succeeix amb els animals als circs, la normativa t'ofereix diverses alternatives. Una és deixar-lo en poder del presumpte infractor, com realment succeeix en moltes ocasions. L'altra és cedir l'animal per fins d'investigació i l'altra és eutanasiar-lo. És aquest el protocol normatiu a seguir. Quina és la realitat? No hi ha centres de rescat de caire públic. Només hi ha un que hagi signat un conveni de col·laboració amb l'administració competent i és de primats, està a Alacant. Ni cap altre per cobrir tots els casos, i els animals en una situació il·legal, com he dit, solen quedar-se als mateixos circs que han estat decomissats. I en poques ocasions, i després de molts esforços, aconsegueix que els animals tinguin un destí definitiu digne. En definitiva, el destí dels animals del circ és ben incert i poques vegades l'administració pot oferir una solució. Això fa justament que es preocupi encara més l'existència dels animals en el circ, però si no es permet el seu ús, doncs aquesta problemàtica no existiria. Problemàtica, a més, que és compartida en la memòria de la Fiscalia General de l'Estat de l'any 2013, on respecte al tràfic il·legal d'espècies en destaca especialment la informació enviada per la Fiscalia de Tarragona, segons la qual, llegeixo literal, és 5 segons, la ausencia de centros de rescate para el internamiento de animales vivos confiscados constituye un verdadero problema que se ha extendido como consecuencia de la pérdida de interés por los mismos por parte de circos y entidades privadas, habiéndose detectado todo tipo de picaresca al respecto. Per tant, si Catalunya regula, s'haurà de plantejar com a primer punt l'existència de centres de rescat per reubicar els animals de circ decomissats o abandonats de totes les companyies que podrien visitar Catalunya. I ja, per acabar, faig esment d'un estudi molt recent de 4 estudiants de veterinària de la Universitat Autònoma de Barcelona, amb tutoria del professor de Medicina Legal Jaume Balaguer, que van fer durant el curs acadèmic 2013-2014 un ampli estudi titulat Prohibició dels animals del circ, que es va centrar en la prohibició catalana. Segons aquest estudi, els articles científics permeten afirmar que la captivitat és font de malestar, estrès i alteracions de comportament pels animals i que la presència d'estereotípies
és un bon indicador d'això, i com tot treball d'investigació hi ha una enquesta pública a catalans i catalanes amb els següents resultats, només en destacaré una, i és que més del 80% dels enquestats no consideren necessari la presència d'animals en els circs i estarien d'acord amb una iniciativa legal com la que estem considerant. Catalunya és en molts temes un referent mundial en matèria de protecció dels animals, per anar erradicant el patiment i crueltat vers els animals. I ha estat la pauta en la que es miren altres indrets i territoris arreu del món per dotar-se de legislació i polítiques públiques de protecció animal. De fet, un tema que va llançar a Catalunya a l'esfera internacional com a referent mundial va ser l'abolició de les curses de braus. I ara hem de seguir. Aquesta reputació internacional és un orgull, però també dona una responsabilitat en continuar avançant en reformes legals que són fruit de consensos socials. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Mulà. Senyora Mulà. Moltes gràcies. Bé, sobre les qüestions que no són estrictament jurídiques, sí que entenc que per aquest motiu m'han convocat, doncs em remeto a les respostes que han donat altres compareixents. Sobre Barcelona sí que fer una precisió, la modificació és del 2003, va entrar en vigor el 2004, han passat 11 anys, tenim més coneixements científics, major consciència social, la convicció de que infligir patiments per usos lúdics ja no és acceptable. Tot i així, l'ordenança ara s'ha modificat i sí que diu que es modificarà en atenció a allò que digui aquest Parlament. Per tant, si es prohibeixen animals domèstics, evidentment també a Barcelona automàticament, no? Doncs passarà a ser una prohibició total. En relació a les prohibicions, no regulacions, prohibicions que s'han donat en el món, aviam, hi ha moltíssimes casuístiques fruit dels debats que han tingut cada Parlament. Estem parlant de centenars de casos a nivell estatal, regional, municipal. Hi ha països que han prohibit tots els animals. Sense anar més lluny, la setmana passada Malta va prohibir, és una mesura adoptada pel Parlament, s'ha de publicar, va prohibir els animals al circ, tots els animals. Per tant, us podria donar diferents exemples, els puc passar un dossier que segurament estarem d'acord amb els estudis que estan fent de dret comparat als grups parlamentaris sobre quin és el nivell de protecció que hem volgut donar diferents països sobre prohibicions totals, parcials. La resposta aquí, doncs jo m'encamino a fer la següent reflexió. Ja que no hem sigut els primers ni els segons, si Catalunya es vol quedar enrere fent una prohibició parcial o si vol tornar a ser capdavantera fent una prohibició total. Per tant, em centraré a què suposaria una regulació i quins són els aspectes sobre benestar animal que han centrat en les altres regulacions. Regulacions que es van esmentar en aquest Parlament la setmana passada de França, Itàlia i Anglaterra. Bé, què suposaria una regulació? Doncs autoritzacions per exercir l'activitat, registre administratiu d'animals als circs, mantenint actualitzat els naixements i les morts, les condicions de benestar animal de la tinença en captivitat dels animals durant tota la seva vida, en aspectes tan variats com l'ensinistrament, les actuacions dels animals en pista, transport, sacrifici o destí de l'animal quan ja és vell, quan es posa malalt, quan és inadequat per fer les actuacions, allotjament, enriquiment ambiental, disseny de les instal·lacions o gàbies de l'animal, la dimensió del recinte, els metres quadrats utilitzats de sòl per cada animal, temps d'ensinistrament, mètodes utilitzats, zones de descans pels animals, espais d'exercici, espais de reproducció i de cria, zones de seguretat, distància entre espècies per no produir conflictes o por, un munt de qüestions, però com que ja ens ho han explicat avui, que no són suficients per evitar el patiment dels animals que comporta la mateixa vida en un circ per la captivitat i per el caràcter itinerant dels circs. Després, existència de personal, amb coneixements, capacitat necessària, competència professional, que inclou veterinaris especialitzats, això ho va dir també la veterinària del Consell de Veterinaris de Catalunya la setmana passada, mesures de seguretat, un pla o programa d'inspecció i control per garantir el compliment de la normativa, habilitació d'òrgans especialitzats també, inspectors degudament formats, un règim sancionador amb infraccions i sancions, no només sancions econòmiques, sinó altres mesures accessòries, com per exemple el decomís dels animals en situacions irregulars, abandonats, etc. Per tant,
Catalunya hauria de tindre també un santuari per albergar aquests animals abandonats, decomissats, i evidentment una previsió econòmica, un cost molt elevat que tindria tot això, una previsió econòmica per complir amb les funcions de caire públic, sobretot. Bé, Catalunya sí que ha regulat els aspectes de seguretat pel manteniment d'animals en captivitat, salvatges en captivitat. És l'ordre de 23 del 12 del 91. En aquesta ordre s'estableixen unes normes de seguretat, diu, per la prevenció de possibles atacs d'animals al públic, també del circ. És necessari tot això? En qualsevol cas, en l'annex s'evidencien les condicions permanents de confinament d'aquests animals que sotmeten per evitar accidents. Tot i així, això no va ser suficient per evitar que a l'agost del 2009 s'escapés del circo americano a l'Escala una elefanta que es va passejar per aquesta població fins que va intervindre la policia per controlar l'animal, i tampoc el juliol del 2005 s'escapés del mateix circ una altra elefanta a Platja d'Aro. La conclusió és que una regulació sobre benestar animal no impediria aquest risc per a les persones. Pel que fa a la inspecció i control, en l'ordre de 28 de novembre del 88 de creació de registre de nuclis zoològics també es fa una menció expressa i diu que els circs han de notificar a l'administració la seva ubicació i l'estada a l'efecte de poder realitzar els controls oportuns sobre l'estat sanitari i protecció dels animals. Això vol dir que les administracions haurien de garantir el benestar animal a través de la política d'inspecció i supervisió d'activitats. En matèria d'inspecció i benestar hem d'acudir a un reglament europeu, que és el 882/2004, sobre controls oficials, que diu molt claríssimament que s'han de fer controls amb regularitat en relació als aspectes de benestar animal i sobretot sense previ avís. Aquí vull fer un petit parèntesi en relació a la proposta de codi ètic que ens va presentar el senyor Montico, el compareixent de la setmana passada. I és que en aquest document, com en nom del Sindicat d'Administradors d'Animals, que no està aprovat però tindrà, suposo, vocació d'aprovar-se algun dia, doncs en l'article 2, sobre perfil administratiu legal, veiem que ens proposa que cada show tingui com a mínim una supervisió dos cops l'any i, literal, diu que les inspeccions hauran de ser anunciades amb anterioritat. Això va en contra de la reglamentació europea. A més, ja sabem que l'amenaça d'una eventual inspecció és un factor de prevenció que serà més o menys eficaç, també depenent de la probabilitat de ser inspeccionat. Bé, l'experiència de l'eficàcia de les inspeccions per examinar que es compleixen els requisits sobre benestar animal, malauradament, no és satisfactòria, no és òptima, evidentment no es pot generalitzar, però aquesta situació sí que s'ha posat de relleu en la resolució del Parlament Europeu de 4 de juliol del 2012 relatiu a l'estratègia de la Unió Europea per la protecció i benestar dels animals. La conclusió és que tampoc es pot garantir el benestar de l'animal a través d'una política d'inspecció i control. Bé, el sector sí que ens va suggerir també traslladar la feina de regular els etòlegs i els experts en comportament animal. Avui els hem escoltat i creiem que després d'escoltar-los una regulació tampoc seria possible. I ja per acabar, el sector també ens va oferir com a exemple la regulació que s'ha fet a França, a Itàlia i a Anglaterra, i com que tampoc ens van donar gaires detalls, aprofito per fer-ho jo, molt breument. França va aprovar el decret... Hauria de ser molt breu, molt breu, perquè s'ha passat ja està fora del temps. D'acord, és que això és important. Quan dic breu és que ha de ser molt breu, a no ser que el senyor Anselmi renunciï a una part de la seva. A les 4 hem de tornar a acudir les altres compareixences. Ho entenc perfectament. França va aprovar aquest decret de 18 de març del 2011 sobre les condicions d'utilització dels animals vius no domèstics en espectacles itinerants. Tenia raó el senyor Amorós l'altre dia quan posava de relleu l'extravagància d'alguns requisits d'aquesta regulació, per exemple, els requisits d'allotjament, que bàsicament consisteixen en l'espai que cal habilitar per cada animal mesurat en metres quadrats. Ja hem vist que no és possible fer compatible qualsevol mesura de benestar animal en aquests termes si ho comparem amb l'espai que tindrien en llibertat, però quin nivell de protecció vol donar als animals a Catalunya? Volem donar-li 16 metres quadrats a l'hipopòtam, si és un vehicle de transport, volem donar-li 6 metres quadrats a macacos i babuïns, 7 metres quadrats per lleons, tigres i panteres, és suficient 15 metres quadrats per un màxim de 2 lleons marins que inclogui piscina. Això és el que regula el decret francès que ens van posar com a exemple per regular fer una regulació catalana. I en relació als elefants, també, efectivament, l'altre dia va dir el senyor Amorós, i tenia raó, podem llegir literalment que quan els animals són lligats dins les instal·lacions interiors, les cadenes han de ser encoixinades i els ferros que porten a les potes han de ser invertits cada dia, en diagonal.
A Anglaterra, de moment, fins la prohibició, quelcom similar a França podem trobar en la guia de regulació sobre benestar animal d'animals salvatges en circs itinerants d'Anglaterra, és del 2012, de les moltíssimes qüestions que podríem llegir també en relació sobretot als metres quadrats que tenen cada animal. En destacaré una, i és la regulació sobre la intensitat i la pressió que cal fer amb el ganxo a l'elefant en funció de les diferents regions del cos. Són els bullhogs, són els ganxos de metalls, les disposicions punxants. Llegeixo molt breument. Els ganxos per a elefants han de ser utilitzats apropiadament. Diferents regions del cos de l'elefant tenen diferents sensibilitats i per tant requereixen diferents pressions. Són més sensibles les àrees al voltant de les orelles, els turmells i les ungles del dit del peu. Les articulacions del ventre, la zona genital i turmell davanter no s'han d'utilitzar. La manera d'utilitzar el ganxo s'ha de fer d'una manera decisiva, controlada, evitant moviments ràpids i espasmòdics. L'autocontrol s'ha de mantenir en tot moment, però si l'accident ocorre en un lloc de referència, aquesta àrea no s'ha d'utilitzar fins que estigui completament curada. En això consisteix també una regulació. Per cert, torna a sortir com han de ser i com s'han d'utilitzar les cadenes d'elefants, en un sentit similar o fins i tot pitjor, però entenc que he de passar directament a la d'Itàlia i ja en 20 segons. Tenim els criteris pel manteniment d'animals en els circs i exposicions itinerants, aprovat per la Comissió Científica CITES. Aquest document, al igual que altres regulacions, fixa els criteris d'allotjament dels animals, però a diferència de la resta, afirma que les peculiaritats del seu comportament social i agressiu referit als animals, les estructures del circ en termes d'espai referits als grans felins, els hàbits solitaris referits als ossos, certes consideracions conductuals referits als monos, per anomenar només algunes espècies, diu, fan inacceptable o impossible qualsevol esforç per mantenir aquests animals en circs de forma compatible amb les seves necessitats. I per això, després de fer aquestes indicacions, reitera que els requisits d'allotjament, aquests metres quadrats, no han de considerar-se com una invitació o una justificació per mantenir aquests animals en circs. Per tant, veiem que la mateixa incoherència ens porta al fracàs d'intent de regulació de les condicions de benestar dels animals en un context d'impossible benestar. Moltes gràcies. Moltes gràcies.